L'Ajuntament de Montmeló vol que se soterrin les línies de Renfe i del TGV que passen per la població per aconseguir una millor unitat de tot el terme municipal. El projecte de la Generalitat per al TGV afecta dues fàbriques i l'accés al polígon industrial de Montmeló. Generalitat i Ajuntament no estan d'acord en el pas del TGV pel centre d'aquesta població. L'Ajuntament de Montmeló està decidit a arribar fins al Tribunal Contenciós Administratiu si la Generalitat no rectifica el projecte del tren d'alta velocitat TGV en el tram que passa pel centre de la població. El projecte de la Generalitat preveu que el TGV passi pel costat de la línia de França de Renfe fins a la zona industrial sota el Molí. Allà es desvia cap al riu Besòs. Aquest traçat obliga a enderrocar la fàbrica Ros Casares i afecta parcialment les instal·lacions de Farm i Hispània. Com que la nova via ocuparà aquest camí, caldrà obrir un altre carrer paral·lel al riu Besòs per poder accedir al polígon industrial. El desacord entre la Generalitat i l'Ajuntament se centra sobretot en el pas del TGV pel centre de la població. La Generalitat està disposada a soterrar les vies entre el carrer de Lleida i l'inici de la plaça Gran, en total uns 140 metres. L'Ajuntament vol que se soterri la línia de Renfe i el TGV des del carrer de Navarra fins passada a la plaça Gran. Són 630 metres, gairebé tot el nucli urbà. L'Ajuntament de Montmeló vol el mateix tracte que Montcada i Reixac, on les línies del TGV i Renfe estaran soterrades. Aquí hi ha hagut una discriminació molt important respecte a la població de Montmeló i, si més no, els mateixos arguments que s'han fet servir pel cas de Montcada és el mateix argument que nosaltres reivindiquem, que és una oportunitat única el pas del TGV pel centre de la població de Montmeló per soterrar la via de Renfe i la del TGV. Creiem que això milloraria i tindríem un tracte igual diguem-ne, que els ciutadans d'altres poblacions. Segons la Generalitat, per acceptar la proposta de l'Ajuntament, caldria que Renfe considerés la possibilitat de soterrar la seva línia. L'Ajuntament de Montmeló creu que el soterrament total de les vies de tren relligaria urbanísticament els 4 quilòmetres quadrats del terme municipal, ara travessat per dues autopistes, dues línies de tren i una carretera comarcal.